amor meu, qué bonita estás avui. Oh, moltes gracias. Tinc l'home més meravellós del món. ¿Tens algún pla aquesta vesprada? No, ¿por qué? Porque aquesta vesprada es l'aniversari de la meva àvia y ella vol convidar-te a berenar a les 6 a la casa. Claro que sí, es un plaer per a mi. Estaré ahí en puntualitat. ¿He de portar alguna cosa? ¿Qué anem a fer? No, no, moltes gràcies pel teu oferiment. Caputxeta, he de fer-te una pregunta. ¿Anirà el Job a la festa? Em pense que sí. Ara mateix volia anar a convidar-lo. Ai, parlant del rei de Roma. Per la porta s'home. Bon dia, Mònica. Que sorpresa veure't, sí. Bon dia, Pere. Vols venir a la festa d'aniversari de la meva àvia aquesta vesprada a les 6? Intentaré trobar un lloc en la meva agenda, però bon tal de veure. Pasqualina, Pasqualina, obri la potrafotre. Ràpid, ràpid. Ja vaig, ja vaig. No puc córrer més a pressa, home. Què ocorre? He trobat la millor ocasió per si serà en jutjatari i no s'ha descobert pel poble. Per fi, per fi. Com tan fil? Caputxeta m'ha convidat a l'aniversari de la seva iaia. I en jutjatari també hi anirà. Tu te encarregaràs de distraure a Caputxeta mentre que jo puga fer el meu pla. D'acord, jo la distrauré, perquè ella sempre m'ajuda quan he d'agafar coses pesades degut a la meva malaltia. Molt bé. Aniré a fer les ferramentes. Neta meua, has convidat el nyanyat a Eri Pere? Sí, en dos vindran. Molt bé. I conta'm. Com van les teves relacions amoroses? Ai, iaia, estic molt enamorada del nen Taire. És l'home de la meva vida. Doncs que no siga tant, perquè és per a mi. Què dius? No res, dona, que sigues feliç. A més, ui, pensa que és el dia perfecte per demanar-li matrimoni quan acabi la festa. Però què dius? Tu ets molt jove per a casar-te. No, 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 res d'això. Ja m'encarregaré jo de que això no córrega. Caputxeta, obri la porta, per favor. Ja vaig, iaia, ja vaig. Bona vesprada. Bona vesprada, que bonica estàs. Hola, hola, passeu, passeu, seguir-vos vosaltres mateixos. Hola. Bona vesprada. Passeu. Caputxeta, ja he arribat. Hola, tenia moltes ganes de veure't. I jo també. Després he de parlar amb tu, recorda-m'ho. Bona vesprada. Caputxeta, Caputxeta, vine amb mi i arrepleguem unes flors del meu jardí per portar-les a la festa i que tot quede més bonic. Em pareix bé. Sí, veritat? Iaia, iaia, ara torne. Vaig a replegar flors amb Pasqualina. Molt bé, dona. Bé, doncs ens queda soles, no? Sí, això pareix. Hi ha algun convidat més? No, ningú més. Què passa, Pere? Et trobes bé? Sí, no... no sembles el mateix de sempre. Tens uns ulls molt grans. Ho sé. Per a veure millor. I unes orelles molt grans. També ho sé, per a escoltar millor. I tens una boca molt gran. Tens fam, veritat. Vaig a replegar el menjar. Bé, quina festa més bonica. Passarem una bona estona. No estic d'acord. Per què? A mi no m'ho sembla. Tot està perfecte. Jo, de ser tu, et diria un desig perquè serà l'últim de la teua vida. Ah, què passa? Què passa? He escoltat un soroll i quan he arribat l'he trobat així en terra. Mare de Déu. Nyanyat Aire. Iaia, ja estem ací. Caputxeta. Mare de Déu, quin panorama. Amor meu, què li ha passat? Ho sent molt, palometa meua, però has de saber la veritat. La teua òvia tenia molta gelosia de tu. I estava enamorant de Nyanyat Aire. Ella l'ha assassinat. Què? Però què dius? Jo era a la cuina. Quan he arribat, ell era en terra.
tú esta vez a mí. No, no, no. Yo pensé con Pere, has sido tú, porque una vegada yo vaig escoltar con pla de llaves la mort del pobre llenyataire. Ah, sí? Sí. Doncs anem a saber la veritat, perquè jo tinc la capacitat de reviure els morts. Amb els meus pors màgics li tornaré la vida al llenyataire i sabrem qui és el verdader culpable. Què m'ha passat? Per què estic així? Oh, velleta, m'ha salvat la vida. He vist la mort tan a prop. I tu? I tu ets el causant de la meva mort. Per què ho has fet? Dóna'm una bona explicació. Jo? Què dius? Estàs delirant, jo no he sigut. I per què tinc aquesta rapada de llop al coll? Casa sol, la meva iaia no podia haver sigut. Fugiu d'aquest poble. No, no volem, per què? Perquè volem ser feliços. Doncs, saps què? Jo sempre vaig a sobreviure.